En una Europa del siglo XXI, en Palma, una ciudad turística, no puede haber esto ahí. Esto tiene que rehabilitarse, pero como no hay dinero, y no sé si hay voluntad política, eso yo ya no lo sé, habría que hablarlo con el alcalde, tal vez aprovechemos esta circunstancia para hablar con él y ver qué es lo que se puede hacer, porque realmente las viviendas están totalmente deterioradas. Tendremos que pedirle al alcalde que se acuerde de nosotros. Nosotros también somos un barrio, la gente aquí paga sus impuestos, tenemos esa problemática que tienen muchos barrios, y nosotros lo que queremos es que nos ayude, que dé una solución, en fin, que nos trate como a los otros barrios, por ejemplo, ¿no? La situació a Can Redó no és òptima ni molt manco. Me refereix sobretot a temes de limpiesa, me refereix sobretot a temes de seguretat i a temes d'infraestructura. Tenim unes dificultats pressupostàries extraordinàries i les tenim en tots els indrets. L'única partida pressupostària que l'Ajuntament de Palma ha pujat des que nosaltres estem a l'Ajuntament ha estat la de servicis socials. Totes les més s'han reduïdes. Que me va entrar en una deuta històrica molt important i que sí a fecha d'avui ja puc dir que s'ha liquidat tota aquesta deuta. Per tant, sí han cobrat. No puc assegurar res. Jo l'únic que li puc assegurar és que tot d'una que l'Ajuntament tingui recursos, el prioritari serà el servici social. Se farà el que se podrà. Escolti, el que no podem fer, per molt que vulguem, no podrem fer. Però el que sí que puc dir és que en el Can Redó se notarà una diferència. Se notarà perquè se donarà una actuació preferent, perquè crec que també ha arribat el moment de que l'Ajuntament se prengui en sèrio son goleu, perquè no poden mantenir aquesta situació.